Contempt. Però volia fer una entrada així un pèl més espectacular, però amb la meva veu melodiosa, però en versió greu, però no me'n surto. Contempt és un joc que en principi és de terror, hauria de ser força curt, tot i que en aquest cas ja sabeu que les ordres del canal és fer sèries només de vídeos a 15 minuts. És un vídeo per setmana, per tant no faré sèries llargues, tot i que també us dic que em quedo amb les ganes de fer sèries de jocs de por, com aquest, com pot ser aquest, com pot ser el Dread Out, que tinc pendent de pujar també. De moment anem amb aquest, Contempt. Crec que és un joc indie i no en sé massa més del tema. Ja sabeu, també que en aquest canal hem posat molts jocs que no sé massa bé de què anava el tema, que havia sentit a parlar o estar en una pàgina allà perduts i em cridaven per baixar-lo, un joc de terror, per tant m'ha de cridar sí o sí. Però vaja, en aquest cas provarem, comentarem aviam què tal es juga, si juga bé, si juga malament. De moment aquí veig que hi ha un entorn força xulo, així difuminat, la part immòbil aquesta que és, sembla que sigui un, no sé com explicar-ho, és el fons mòbil i al davant només és una imatge fixa, no és ni modelat, sembla, és una imatge fixa i ja està. Però vaja, és un truc de càmera que es fa servir força en els videojocs, per tant tampoc és massa criticable. Fotem-li, de moment la música és bona, en piano, joc de terror, guai, fotem-li, va. Contempt loading. Loading. Depèn de l'accent. I en què ens hi trobem, perquè tinc força ganes d'un pèl de terror. Els gràfics estan com molt pujats, crec. Amb estètica aquesta realista que es va posar de moda després del Silent Hill fallit. Oh, mare de Déu, senyor. Els gràfics estan molt pujats, per això. Per sort es veu bé. Això no sé què és. Ah, la llanterna estava posada. Pensava que poca llum. Potser tinc llanterna i aquí estava posada ja. Però... hello. La porta, clàssica porta. Com s'obre la porta? Ei, amb el ratolí està tancada la porta. Però res, companys, companyes, aquí s'ha acabat el vídeo. Adeu-siau. Ja podem seguir les nostres coses amb el nostre dia a dia perquè està tancada la porta. Per tant, no hi ha joc de terror. Pere't! Des de quan hi ha aquesta casa aquí? Amb una guadanya. Fantàstic. De nit. Hola, tu. Més, veig un pèl. Mira, una clau. Prem la E per interactuar. Fantàstic. Doncs això, després del Silent Hill fallit a PS4, queda molt lluny, no sé si és PS4 o PS3 ja, és de PS4. S'ha posat molt de moda intentar fer jocs indie recreant aquella estètica i mai ha sortit del tot bé. Però, espera't, que oh, quina... tenia l'ombra com davant del meu careto. Ah, que xulo. Ja m'estic lligades per... s'ha de fer un pèl més ràndom, això, aquest moviment. Hòstia puta, és que la llanterna aquesta és un tronyot. Ja, fills meus, què m'oferiu aquí? Una porta trencada. Soc molt alt, crec. D'acord, són gairebé 11:15. Hi ha llum? No puc apuntar la llum, cago en Déu. Va, d'acord. No sé si puc obrir portes, més que res, perquè quan m'aprovo molt la llum també s'apropa cap a... ai, shit. Val. No sé què ha sigut això, però tard o d'hora
M'hauré d'enfrontar amb els meus dimonis. Aquí no hi ha res. Ara hauré de pujar per l'escala, evidentment. Com no? Com no? Aquí no puc fer res, crec. Doncs... toca anar cap amunt. Fuck me. Els gràfics ara són bons, per això, però... the fucking shit. Va, no tinc llanterna. Crec que em diuen que vagi cap avall abans de pujar. Però cap avall, la puta llum aquesta vermella. Oh! Val, si us passa això a casa vostra, que... entenc que la teniu millor, més ordenada, que no pas això. Però, si us passa a casa vostra, que sortiu corrents, investigueu... aquest personatge, tots els jocs ens empenyen a ser lleugerament suïcides, si no el tema del terror no existeix. There's an aching deep inside that no longer I can hide, and it's telling me once more it's time to roam. But I cannot tell when I'll be coming home. Merda. Collons, tio. Val. Very well. See, there's the North Star guiding me, and a light on the horizon showing where I long to be. I travel on. Collons, tio. No em puc ajudar. Ui, hi ha un zoom. Espera't, eh. Hi ha zoom. Estic massacrant encara com s'obre la porta. Hello, it's me. I'm at home. Mary? És un clàssic, eh? Això del cinema aquest de... una mica, entres a un lloc de terror i és com si fossis un pèl... oh, shit. Això no pot sortir bé, eh? Molt bé, s'ha tancat sola la por. Que puta merda, tio. No sé si em puc moure, però entenc. Fuck, aviam. Val, potser és un joc estil... com es deia, que el Grand Mother, alguna cosa així, que era esdeveniments al teu voltant. Mira, ha canviat l'hora. No sé si realment és així l'hora, però... eren esdeveniments al teu voltant i fotia un gag que flipes. Però realment no mories, perquè passava el teu voltant tot. I potser, espero que sigui el cas, eh? No tinc ganes de palmar ni res. I ara què? Hello. No, potser he de tornar a baixar, no ho sé, eh? Ah, això està obert. Abans estava tancat. Guai. Ah, una tele. Ai, meravellós.
Mira, està posat TV3. Ah, bé. Aquest home s'ha fet vell esperant el 3XL de nou. Collons, tu quines esperances, eh? Tot aquí és de fusta. Realment, la textura podria estar un pèl millor, clar, no t'hi fixes gaire, però si puges la càmera... és un joc indie. Està, realment, el que es veu està força bé. Les partícules de pols és un pèl gran. Però dona el peu, igualment. Oh, puta merda, que m'aixafa la porta. Cuina, sempre em sona haver estat aquí, ja. Cuina. Ah, mèixit. Això no hi era abans. Hòstia puta, espera't, eh? Ja em cago viu aquí. Què ha passat? Què ha passat, fill meu? He despenxat i ja està, m'he quedat amb ell. Potser era un prank d'aquests. Va, entraré aquí. Hello. No puc fer res aquí? És estrany, no puc fer res? Bueno, ja no llum vermella. Això deu ser dolent. No puc tancar la llum. Ni puc obrir. Bueno. Sortirem, adeu-siau. No, no s'obre la porta. Molt bé, doncs... haurem d'anar a algun altre lloc, suposo. Vam entrar aquí a la cuina. Aquí encara són 11:15. Vam estar aquí. Si podem canviar la tele? No, no podem. Bé, doncs... t'ha de pujar o què fem? Què fem, companys i companyes? Doncs obrim la primera porta random que ens porta al lavabo ple d'escarabats. Novent terror, terror... no l'estic trobant, però... és aquest... que et confies i que es viu després. Vinga, va, tornem a pujar aquí. Ho hem vist tot, crec. Ho hem vist tot ja. Estem passant cap aquí. Aquesta porta encara no s'obre. S'ha obert això, malparits. Jo aquí dalt no pujo. Oh, puta merda, shit, val. A més, ha pujat molt ràpid. Era un pèl inesperat. Ai, que m'he quedat aquí callat, però... ara ja està, va. Una tele... tranquil, sembla que va ser una tele, això. Després de descobrir que 3XL no es tornava a emetre mai. D'acord, crec que a fons es sent la típica cadira de iaia o d'un balancí d'aquells. Que he dit de iaia molt ràpid, però és super còmode, eh? Sobretot per la gent gran. Ah, m'estic cada cop més apretat. I aquestes textures molen, estan ben fetes. Que allò que us deia del suïcidi, eh? Qualsevol avança, tio. Ah, què és això? No, puta merda! No, shit! Shit. D'acord, està un pèl penjada. Ah, fuck.
D'acord, estic fora de casa, m'agrada, perfecte, adeu-siau, on és el meu cotxe? Adeu, goodbye. Goodbye. Oh, let's go from here, bye bye. D'acord, és un joc indie, entenc que és el final. Espero que sigui el final. N'hi ha crèdits. Ah, d'acord, sí, és el final. Molt bé, doncs, de moment, fins aquí ha arribat el joc. Espero que us hagi agradat. És un joc indie, per tant, un joc curt. Segurament ho ha fet una o dues persones, o potser tres, no gaire més. És un joc que destaca pel seu aspecte gràfic. Terror no em fa pas gaire, tret l'últim moment final, que més o menys... Però vaja, almenys per anar fent boca sobre el que hi haurà al canal, jocs de por, aquest tipus de coses, està força bé. I els comentaris crec que he anat fent, crec que poden fer servei a qualsevol desenvolupador que estigui fent algun videojoc de terror a casa nostra. Hi ha algun que ho fa, i portaré el vídeo més properament. Però això, de moment, si us ha molat el vídeo, ja sabeu, compartiu-lo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, i fins una altra. Adeu.